Quan a Gran Bretanya es va suscitar la necessitat de plantejar una solució política per a Escòcia, el primer ministre britànic va dir: abans que britànic, sóc demòcrata. Algú es creu de veritat sentir el president del govern espanyol a dir: abans que espanyol, sóc demòcrata? Algú s'ho creu de veritat? Sentirem mai escoltar el president del govern espanyol, Mariano Rajoy, a dir: abans que espanyol, sóc demòcrata? Jo, francament, tinc molts dubtes. El senyor Mariano Rajoy té por a les urnes. Jo, ben clarament, en nom del govern, el que li haig de dir és que volen que ens rendim i entreguem les urnes, però no ho farem. No ho farem perquè tenim un compromís amb la democràcia, tenim un compromís amb els ciutadans i tenim un compromís amb la llibertat d'expressió, perquè abans que independentistes, som demòcrates.